Sí, sobretot va... el públic se'n va anar una mica desorientat, no? Perquè no va entendre absolutament res. Mitja hora on va competir, va estar encertat i on realment es va veure una bona penya, i en canvi un darrer quart on es va fondre d'una forma alarmant. Va encaixar un parcial de 1 a 20 i al final el partit que hi havia màxima igualtat va acabar en pallissa pel conjunt verd i negre. Anem a veure ara les imatges d'aquest partit i anem a analitzar el per què o quines són les raons que van portar aquesta diferència tan gran al marcador. D'entrada, totes les mirades posades en Raúl López, que va sortir de titular en el que ha de ser el seu darrer partit a la pista del Palau Olímpic, i amb un altre ex-verd i negre, amb Àlex Mombrú, que va començar sensacional en el pal baix, fent molt de mal. El conjunt del Bilbao, però, es va veure sorprès per l'encert exterior d'entrada d'un Dimon Malek, que una vegada més està acabant de forma molt d'encert ofensiu, i també en Brandon Paul. La penya va agafar, atenció, 12 punts de diferència després d'aquest 2-1 de Brandon Paul. La penya que doblava el Bilbao, el primer temps, l'única, podríem dir, l'únic problema era en el joc interior, on Marco Todorovic, també un altre ex-verd i negre, posava molts problemes en el conjunt verd i negre. Veurem aquí el tram final d'aquest primer temps, on fins i tot Nacho Llobet estava encertat. El Fiat Joventut dominava amb autoritat. Al descans, però, el Fiat Joventut no va aconseguir anar-se'n amb un coixí important, i a la segona meitat, tot i començar amb jugades espectaculars com aquesta de Brandon Paul, a partir de llavors, amb empat a 64 i bones accions defensives del conjunt verd i negre, la penya que va canviar totalment la seva mentalitat. Es va fondre no només en quant a joc, sinó també en quant a encert i sobretot mentalitat. Veiem aquí diferents accions, la penya que encaixa un parcial de 0-14, llavors és quan arriba el temps mort, segurament un pèl tard, el partit es va trencar, i els últims minuts, Toni, que van ser un suplici tant pels jugadors, però també per l'afició. No sé quin ha sigut el parcial, però segurament un menys 16, menys 18, molt ràpid, en 6 minuts, i sense donar-nos compte gairebé, no? Ho hem de mirar bé, el problema està darrere, sense tenir un atac superfluid hem estat a tot el partit, i al final ho hem deixat de notar i se'ns han notat encara més. I ens han matat aquí, en el pick and roll, no hem sabut veure bé les rotacions. Bueno, ho hem de millorar. Està clar que hi ha 3 quarts que són positius, que són bons, i un últim quart que és desastrós. Hay que hacer un análisis del partido, ahora estamos en caliente todavía, pero creo que nos han superado a nivel físico. Y no sé, ahora mismo tengo poco que decirte, creo que es una decepción grande porque era un partido que teníamos bien para ganar y bueno, lo hemos echado un poco a perder, no hemos estado, ya te digo, a un nivel físico como el que han jugado ellos y bueno, hay que seguir adelante. Creo que ha cambiado la defensa, sobre todo. Yo creo que nosotros en los primeros 6 minutos, 7 minutos del primer cuarto no estábamos siendo serios en ninguna situación defensiva, ni bloqueo directo, ni balance defensivo, ni rebote ofensivo. Y entonces así, contra un equipo que es capaz en el juego exterior de anotar con facilidad, se han sentido cómodos y luego no se han sentido nada cómodos y han tenido que trabajar mucho más para anotar. Ya que Dudin Quart ha sigut, bueno, marcado al parcial, ho diu tot, ¿no? Un equip que ha anat amunt, confiança, conforme acabava el partit, i un altre que, conforme veia que no podia, pues, evidentment que hem perdut, ni tenien les forces ni tenien la situació ideal per aixecar-nos. No? En l'últim quart ha sigut un partit, diríem, de cau, no? Ens han deixat cau. I aquests són els resultats d'aquesta jornada número 29. La victòria al Real Madrid després d'una remuntada davant del Futbol Club Barcelona, el Guipúscoa Bàsquet, que va caure de casa davant del CAI, el mateix va fer el Manresa davant de l'Única. El Tenerife no va poder amb el València Bàsquet, i el Gran Canària, que va superar a l'Andorra. 108 punts va anotar el Baskonia, però atenció, 97 en va fer el Fuenlabrada. El Joventut, que acaba caient de 19 punts davant del Bilbao, i l'Estudiantes, que va caure de forma contundent també a la seva visita a Sevilla. El Múrcia no va poder amb l'Obradoiro. A la classificació, el Futbol Club Barcelona segueix líder, tot i tenir un partit menys, el que li falta per disputar davant del Baskonia, seguit pel València Bàsquet, amb 24 victòries, al Real Madrid, i precisament els vitorians ara mateix són quarts. Amb una victòria menys al Gran Canària i amb un balanç de 16-13 a l'Unicaja. 15-14 és el que suma de moment els dos últims equips que entrarien al play-off, el Bilbao i el Fuenlabrada. Però amb 13 victòries
ja hi tenim aquí el Múrcia, que és novè classificat i encara amb opcions d'entrar a aquest play-off, igual com ho fa el Tenerife, tot i que ho tenen complicat. El Sevilla ara mateix suma un 12-17 i 11-18 per l'Andorra i el Fiat Joventut, que atenció, té un sol partit, el Saragossa i el Manresa, amb 8 victòries. Ara mateix hi ha el límit a la permanència, a la CB, que l'ocupen l'Obradoiro i l'Estudiantes. Ara mateix el Guipúscoa és últim, amb un balanç de 5-24. Si quan venen exjugadors del Joventut a l'Olímpic ja és un dia important per l'aficionat, Xavi, quan en venen 6, i no només exjugadors, sinó també extècnics, tota una estructura sencera pràcticament a l'equip visitant, com ho va viure això l'afició? La veritat és que el Bilbao va negre i la penya anava verd. Jo em pensava que era com un homenatge, no? Perquè tu veies el Bilbao, l'entrenador Sito Alonso, el base Raúl López, Clavin Hanna, Àlex Mumbrú, Àlex Suárez, Marco Todorovic. Em sembla que no havia passat mai de veure jugava la penya contra la penya B, podríem dir. Està clar que els jugadors que han anat cap a Bilbao, molt ben pagats, i de molta qualitat, tot i que Suárez, d'aquí el veiem a l'imatge, amb menys protagonisme en el tram final, no està convencent a Sito Alonso. Recordem que és jugador del Madrid, s'ha dit al Bilbao, molt bé Àlex Mumbrú, excel·lent, extraordinari, Marco Todorovic cada vegada més integrat, i Raúl López, Clavin Hanna i Suárez, que van tenir un partit irregular. Molt bé, un partit irregular, però que no es va transmetre en el resultat final, és obvi, sobretot a causa d'aquests 5 minuts últims fatídics que signa un parcial al Bilbao de 1-20. Sí, segurament, Toni, i aquí veurem, estem posant la successió de jugades tant en defensa com en atac. Veiem els errors que es multipliquen en atac i quan en defensen constantment molts errors. Va haver-hi aquest 2-1, veurem 3 triples de forma consecutiva, parcial de 0-14, Salva Maldonado, com que era tot just començar el darrer quart, esperava, aviam si hi havia reacció per no esgotar els temps morts, però quan hi va haver el temps mort, realment el partit ja estava decidit. El problema va ser que va ser en els 5 primers minuts de l'últim quart, i això va fer que quedessin 5 minuts més, Toni, que van ser realment un mal son pels jugadors brasileres i per l'afició, perquè tothom sabia que no hi hauria reacció, tothom veia, a més, les cares dels jugadors totalment fosos. Veurem i estem veient molts dels errors innocents i, per tant, la falta de confiança va ser absoluta, amb faltes d'atac, sobretot es va veure impotència, no? Una impotència que es va transmetre també des de la pista cap a l'afició i una afició que va començar a desfilar, que va començar a marxar abans que acabés el partit. Sí, i això és el gran símptoma de que les coses no funcionen bé. D'entrada, perquè només hi havia 4.000 persones. Cada vegada l'afluència de l'afició és menor. I, a més, si marxen abans de començar d'acabar el partit, és una cosa doncs, que, evidentment, fa ser poc optimisme de cara a aquestes 5 últimes jornades. I el que sí que vam veure i volem destacar és una anècdota que hi va haver en el canvi quan Brandon Paul havia de sortir a pista. Sí, un Brandon Paul que no va sortir de titular, en els últims partits no està jugant gaire, el veiem allà al fons esperant entrar i com que la jugada s'allargava molt, vam veure una americanada, aquelles coses que només fan els jugadors americans. El veiem aquí fent flexions, abdominals, Toni, evidentment posant-se en forma per sortir, però és una cosa que no havíem vist fins ara i que la gent al·lucina, no?, a vegades. Una forma diferent d'escalfar si la jugada anterior, el teu canvi, s'allarga una miqueta. El que sí que s'allarga d'una forma clara és l'estima, l'ovació, l'homenatge que es va voler donar a aquesta figura, a aquest geni, a la primera gran perla, diguéssim així, que va treure la cantera de formació del Joventut. És Raúl López, que venia a disputar l'últim partit com a professional a Badalona, Xavi. Sí, recordem que a més ho vam comentar, que el club es va posar en contacte amb ell. Ell no vol homenatges oficials dels clubs, no va voler del Madrid, no va voler d'Estudiantes, tampoc no va voler del Joventut, tot i que el tenien preparat al quadre amb la fotografia. En tot cas, no va poder evitar, això sí, l'homenatge popular de l'afició, quan hi va haver la presentació, una ovació, que ell va respondre també, i per tant, podríem dir que va servir per reconciliar-se abans d'acabar la seva trajectòria. En el partit no va tenir una bona actuació, tot i tenir talent, com es demostra en aquesta acció, que deixa clavat a Malet i clava el triple. Per tant, felicitem per la carrera de Raúl López en aquesta Lliga ACB i, evidentment, un producte de la penya, com molts altres genis que han sortit d'aquí. Content, no? Hem aconseguit fer un bon partit i pues, bueno, la rebuda ha sigut molt maca i bueno, molts records, molts records. I
evidentment, aquesta senyal, aquest jugador especial que ha acabat sent, que ja ho veiem a les categories de formació des d'aquí de Badalona, també ho percebien, evidentment, la gent del seu entorn, Xavi, que també va estar, alguns d'ells també van estar en aquest partit davant del Joventut. Sí, de fet, van fer el impossible per ser-hi amb molta gent que va formar part de la trajectòria de Raúl López. Aquí veiem Miquel Nolis. Miquel Nolis ha estat, és una llegenda, un mite, del bàsquet de formació. I a més, Raúl López no només va ser el seu entrenador, Miquel Nolis, sinó que quan va arribar de Vic, ell i Suli Dramec vivien a casa del Miquel Nolis. Per tant, el Miquel, que està ara mateix a l'Alella, va córrer perquè coincidia el partit de la penya amb el de l'Alella. Només acaba el partit, va arribar al tercer quart i es va poder fer aquí la fotografia final. No només hi havia el Miquel Nolis, hi havia altres persones que han format part d'aquesta trajectòria en la penya i també vam poder parlar amb elles. Ella és molt de talent innat, amb el treball que tenia, amb les ganes s'ho passava molt bé. Arribar on ha arribat ara, fins a júnior, jo crec que no es va poder veure realment la dimensió del jugador, però ja li veies coses que eren innates. Tenia moltes ganes quan va arribar, era una esponja, absorbia tot el que li deies, aprenia els entrenadors, aprenia els companys també, i veies que la progressió era molt, molt ràpida, a més de primer de cadet, fins que ja debuta amb el primer equip. Va ser és el jugador que jo he vist amb millor tècnica, de bo, i feia una velocitat i una qualitat que a nosaltres, els que érem una mica més grans, ens sorprenia, no? Un gran record perquè van coincidir dos masses de la cantera o de la pedrera al primer equip i va ser una gran etapa i després, bueno, orgullós de la carrera, no, que ha fet el Raúl, com crec que estem tots, no? Com jo dic, ell era com un tren grande que ens anava a atropellar tots, no? Això ja ho veiem, no? Però compartir aquella llama ell i abans, quan pujava amb el Tarrer amb mi, va ser molt maco, tenia molt bona relació perquè en el fi eren els joves de la penya i també estava el César, estava el Dani, l'Alfons Alberer, el Suli i altres que han sortit del reportatge que venien darrere, com el Miralles, el Vidal, l'Albert Oliver. I clar, tots érem de la casa i l'ambient era molt maco. Això pel que fa referència a tot aquest Bilbao Joventut, aquest Joventut Bilbao. Recordem, el Joventut que ja diu adéu al tren dels play-offs, però compte perquè hi ha un altre tren per sota, Xavi, que està apretant. I aquest cap de setmana se faria bé el Fiat Joventut de guanyar a Andorra, un partit que es podrà veure, evidentment, per Movistar, perquè en Movistar pot seguir tota la Lliga ACB, tota la NBA i també tota l'Eurolliga. I el Fiat Joventut el podreu seguir diumenge a 2:15 per Movistar. Un partit, Toni, estan empatats el Morabanc, Andorra i la Penya, complicadíssim. Faria bé de sumar la victòria perquè d'aquesta manera no haver de mirar molt avall. Està a 3 victòries al descens i queden 5 partits. Anem nosaltres ara a veure com estan els altres resultats o com han quedat els resultats a les altres categories del bàsquet de la nostra ciutat. Són aquests a la Copa Catalunya, la victòria del Sant Josep a la pista de la Seu d'Urgell, un Sant Josep que es manté en aquesta tercera posició a la Copa Catalunya, i la Minguella i el Círcul, que no van aconseguir sumar els seus respectius partits, i ara se quedarà per veure aquestes últimes 3 jornades en quina situació queden els dos equips badalonins. A la primera catalana masculina, importantíssima victòria al Badalonès a domicili a la pista del fins ara tercer classificat, el CB Tarragona. I a la primera catalana femenina, el Sant Andreu, que no dona el seu braç a torça, que es manté en aquesta lluita a prop de les posicions d'ascens, doblegant per 21 punts de diferència al Boet Mataró. I com deia Xavi, en Lliga ACB tornem-hi, unes jornades que poden decidir moltes coses i un Joventut que ara mateix està claríssim que depèn d'ell mateix, sí, per no patir. Sobretot per no patir i un canvi de xip, perquè les sensacions són molt negatives i amb aquests 5 partits jo em sembla que fa falta un canvi de xip. Molt bé, Xavi, que vagi molt bé. Molt bona nit. Nosaltres deixem el bàsquet i ens n'anem a parlar de futbol.